Jo, senyor Mas, l'escolto molt bé i li faré una proposta. Digue'm, Li faré una proposta formal. vostè dirà. La gent que va anar el 10 de juliol va demana un full de ruta. Vostè ha dit quin és el seu full de ruta, que és avançar per aconseguir el concert. Sí, senyor. Vostè sap que el full de ruta d'Esquerra Republicana és avançar per dir anem a fer un referèndum i decidim democràticament. Jo li faria una proposta formal, una proposta de país. No és una proposta de govern, és una proposta de país. Anem junts per aconseguir el concert econòmic a Madrid. Convergència, Esquerra, i si vol iniciativa també. No, esclar. Però si no ens en Doncs més sortim millor. i ens trobem les portes tancades, comprometis a fer un referèndum d'independència a Catalunya. Comprometis a fer un pas a Catalunya. Digui sí o no. Digui-li a la gent que ho està escoltant. No, jo ja diré si el vol sí o o no el no. vol. Jo ja l'acompanyo. Jo Perquè, ja diré sí o escolti, no. Esquerra defensa el 90. No, digui-ho ara. Si vostè està d'acord de dir anem a fer el concert. Si aconseguim el concert, escolti, millor, perfecte per Catalunya. És un gran pas. Però si les portes estan tancades, senyor Mas, Jo li responc. comprometis a dir, quan tornem farem un referèndum d'independència a Catalunya. Jo li responc. Miri, Respongui. jo li responc i, a més li responc directament. Jo celebro molt que vostè entengui que primer cal intentar el tema del concert econòmic. Des de l'any Perquè 93. vostès... Esperi, home. Vostès ho havien plantejat diferent fins a aquestes darreres setmanes. Vostè deia, condició sine qua non, referèndum. No, i ho segueixo En aquests dient. propers 4 anys. No, ara vostè diu, anem a intentar el concert econòmic. És un canvi molt important, importantíssim, crec que està en la bona línia, deixi'm dir-li, crec que està en la bona línia, i aleshores, si sumem esforços, i tant de bo poguéssim convèncer el senyor Montilla i la senyora Camacho. No se m'escapoleixi, senyor Mas. Miri, Jo havia deixi'm demanat... contestar. Si no aconseguim el concert, vostè estarà Vostè té d'acord pressa amb per el la referèndum. resposta, però jo l'haig d'argumentar, la Doncs resposta. argumenti-la, Perquè senyor les Mas. coses a la vida no són sempre sí, no, o negre, blanc. Crec que la gent ho espera Sí, així. esperi, home, però jo li contesto si vostè em deixa temps per contestar-li. Estan I li perdent anava a un dir- temps valuosíssim, Li eh? anava a dir al senyor Montilla i la senyora Camacho tant de bo vinguessin amb nosaltres. Ara, fixi's una cosa, el tema del referèndum, si el problema no és si es fa o no es fa, si el problema és si el guanyem o no el guanyem. Esperi's un moment. Vostè està disposat a fer un referèndum per perdre? De veritat. Vostè sap quantes derrotes té acumulades Catalunya en aquest sentit? Vostè creu que hem d'anar a perdre i, a més, anar a dividir el país? El referèndum, en tot cas, si es fa, que potser un dia es farà, jo no li nego, perquè si som una nació i tenim dret a decidir no hi hem de posar límit. Però, home, escolti'm, s'ha de fer amb garanties de que es guanya i es guanya molt bé, perquè anar contra les roques, això no ho fa ningú voluntàriament. Agafi l'exemple del Quebec, que n'han fet 2 de referèndum, senyor Puigcercós. Sap què diuen els quebecosos? Vostè s'hi ha entrevistat exactament igual que jo. Què li diuen els quebecosos? Que des del No referèndum farem tot- un altre referèndum, diuen els que el van organitzar, fins que no tinguem la garantia absoluta que el guanyem, i el guanyem bé, perquè si no enviem el Quebec a la frustració definitiva des d'un punt de vista nacional per tota una generació. Senyor Mas, Doncs, home, no en no canviï és un de tema, problema. Si m'ha no li he canviat de contestat. tema, sí que li he Queda contestat. clar que vostè té una altra prioritat, i la prioritat és segurament entendre's amb el Partit Popular. La meva prioritat perquè és el sí. concert econòmic. Senyor No em Mas, digui el Partit Popular, és jo el li concert torno a dir. econòmic, el pacte fiscal. Anirem junts a defensar el concert de Madrid. Però quan trobi les ja hem portes aconseguit una tancades, cosa. comprometis a Doncs fer un ja hem referèndum en aconseguit una aquesta cosa. legislatura en aquest Però si país. no depèn d'això, depèn de les majories socials que hi hagi a Catalunya. Home, que si Apel·lava no depèn l'un i de si el l'altre. programa de No m'ha tàctica dels propers contestat, 4 si em anys. permeten, Sí que li he contestat, sí.